em preguntava com començar aquest vídeo i hi ha una part de mi que, que fora de càmera i dins de càmera el vol començar respirant, el vol començar amb amor, el vol començar movent-se, el vol començar estant al cos. Per què? Perquè aquest vídeo va sobre el camí del femení. I quan dic el femení vull dir de l'energia femenina que tenim tots, no? Però que és més fàcil que les dones ens hi reconeixem com aquesta és la meva essència, no? I us vull explicar el camí en general del femení, el camí que jo també he fet i el camí que crec que moltes dones fan fins a arribar, no és que hi hagi una meta, un objectiu, però evidentment anem construint, fins a arribar a aquell lloc en què estic en contacte amb el meu cos, estic en contacte amb les meves emocions, estic en contacte amb la meva sensualitat, amb el meu plaer, amb la meva diversió, amb el meu amor, amb la meva resplendor. I com veieu, aquest vídeo està començant una mica caòtic, perquè el femení és la vida. El femení és la vida i per tant flueix, no? I ara mateix m'estic deixant fluir. Però el meu masculí també ve aquí i us diu, no, que si hi ha un desig profund que té el femení és el de sentir amor, és el de sentir-se estimada, el de sentir-se reconeguda, el de sentir-se desitjada. I crec que si ets sincera amb tu mateixa i realment mires endins teu i mires enrere la teva vida, pots veure com moltes de les accions que has fet, com molts dels cops que t'has relacionat amb algú altre, en el fons el motiu més profund era aquesta busca, aquesta cerca d'amor. Què passa, però? Que al principi, perquè ningú ens ho ha ensenyat, perquè també forma part del joc humà, no? A vegades sembla que ens ho hagin d'ensenyar tot i evidentment estic molt a favor de que ens ensenyin moltes més d'aquestes coses des que som petits, però la gràcia del joc humà a vegades també és oblidar i llavors recordar-ho, no? I llavors fer aquest camí d'empoderament i d'amor. I què passa? Que al principi el femení busca aquest amor a fora d'ell o d'ella, no? És a dir, es relaciona amb la frase, no, de dona'm el que jo no tinc. I això, evidentment, no passa a nivell conscient, no? Però fixa't en les teves relacions, sobretot les primeres, però també potser ara, fixa't quants cops et relaciones des d'aquest de tu em donaràs el que no tinc. I això també passa, no?, en què moltes dones, quan són solteres, no? O sigui, l'època de ser solteres, no? Sobretot si has vingut d'una relació llarga, és com una època com de pas, no? Com de transició, com de dir, val, una època d'espera. M'espero aquí per llavors tenir parella, no? I alguna amiga a vegades m'ho deia, no? Quan estem en moments més així, em deia, ai, Mireia, però encara fins quan he de ser soltera? Ja fa molts anys que estic soltera, no? Quan s'acabarà i quan trobaré algú, no? I recordo que amb una amiga li vaig fer la reflexió, però això t'ho preguntaves quan estaves en parella, no? Ai, fa molts anys que estic en parella, quan podré tornar a ser soltera, no? És com, per què? Perquè busquem a fora el que no trobem en nosaltres. I aquesta és la primera etapa del femení. És el femení més immadur, no? És on hi ha més dependència emocional. Sí, perquè has oblidat. No? Perquè has oblidat que el que busques, en el fons, això ho volia dir al final del vídeo, però ja està sortint, que el que busques en el fons és aquesta sensació d'amor. No és tant l'altra persona, no és tant aquella persona en concret, no, és més sentir aquest amor. I més endavant en parlarem també de com sentir-ho més i com ancorar-nos aquí, però vull anar també ara una mica pas per pas. Bé, estem en aquesta primera etapa del femení, no? Com sortim d'aquí, no? Què passa? Molt sovint el que passa és que hi ha un xoc que normalment és o una ruptura que t'ho desestabilitza tot, hi ha una situació dolorosa, no? Hi ha potser no una ruptura, però hi ha una relació
que m'aporta molta intensitat, molt dolor, sí, hi ha una situació com més xoc, com més intensa. I aquí hi ha dues opcions a vegades de com la gent reacciona. Una, amb aquesta ruptura, amb aquest estar sola, amb aquest dolor, és dir, potser tres opcions. O em quedo enganxada aquí, que pot ser amb una persona en concret, no? Amb aquests jocs d'aquestes persones que no es poden acabar de deixar anar mai. L'altra opció és, de seguida que estic soltera, de seguida ja busco alguna altra persona, i jo de fet, com que no sóc d'aquests perfils, que mai diguis mai, evidentment, a la meva vida, llavors també he viscut certs perfils i certes parts de mi que pensava, uau, no sabia que jo era així, però sí. Però bueno, com que sóc d'un altre perfil, que ara us el diré, molts cops a la meva vida m'ha sorprès veure com la gent encadena parelles o com la gent de seguida ja se'n va amb una altra persona i penso, uau, jo no podria perquè aquí hi ha una necessitat de profunditat, de reconnexió amb tu, de sanar, d'estar amb la teva pròpia energia com molt forta. Però clar, què passa? Que aquestes persones, i que podem ser tots, vull dir, no hi ha cap mena de culpa, al contrari, tot el que ens passa és per veure aquesta part de nosaltres i tot ens porta, en el fons, a descobrir aquest amor que som. Sí, però aquest perfil de persones no ha oblidat molt, diguéssim. No pot estar sola o sol, no pot estar amb la seva energia, no pot trobar l'amor en ella, no? Sempre necessita un altre i es creu realment que està sol quan està solter. I l'altra reacció podria ser la de no em relaciono. I com us deia, per mi és sa que hi hagi un període sobretot això, després d'una ruptura, de sanació, d'introspecció, de profunditat, d'estar amb la teva pròpia energia. Crec que és molt important. Però aquí també hi ha el perill, potser amb els que sou una mica més com jo, que és com, em quedo aquí, em quedo en el meu espai perquè hi estic tan bé, a la meva bombolla, estic tan bé amb mi i les coses van tan fàcils quan no em relaciono, perquè a la que em relaciono, i quan dic em relaciono, i us parlo per experiència personal, quan dic em relaciono pot ser un noi que s'ha conegut en un taller fa 5 minuts. Pot ser, pot ser una cosa curta, sí? No necessàriament és una cosa més llarga. Què passa? Que quan em relaciono, doncs, hi ha dolor. Quan em relaciono, s'obren ferides. Quan em relaciono, surt aquella part de mi que no m'agrada. Per exemple, no? Jo vaig tenir una etapa, no?, en què, evidentment, m'agrada estar molt amb la meva energia, jo, sincerament, estic molt bé soltera, val? Crec que ha quedat clar. Però sóc una persona també social, que m'agrada connectar amb els altres, en profunditat, i què passa? Que vaig tenir una etapa en què no volia parella estable, malgrat que una part de mi es pensava que jo sempre volia com, ja vull el meu home, no? Però llavors, si realment connectava amb mi, era com, no, és que no és el moment, és que necessito viure altres coses abans, no? I després d'aquest període com més llarg que us deia de sanació, d'estar amb mi, sí, bàsicament de sanació, vaig voler, o em vaig començar a obrir, sí, a vegades més endavant més conscientment, al principi potser més inconscientment, a altres persones, no? O em trobava altres persones quan anava això a tallers, activitats d'aquestes, no? I què passava llavors? Que, per exemple, no, m'havia trobat en què em trobava nois, no, que els agradava, no, que se sentien atrets per certa cosa, que teníem una connexió, però llavors anaven amb una altra noia. Però llavors volien estar oberts a moltes noies. Sí? I llavors a mi, evidentment, això em feia sortir una ferida de dir, o sigui, em feia sentir dolor, no? I llavors era una part de mi que no m'agradava perquè no l'entenia, pensava. O sigui, la meva part racional em deia, però Mireia, com pots estar patint per aquest noi, o que acabes de conèixer, o dos, que ni tan sols t'agrada tant, ni físicament, ni
I, bueno, a vegades no és que ni m'agradés tant, a vegades és que tampoc el coneixia, no? Que no el conec, o que l'estic començant a conèixer, però ja sé que tampoc hi vull res més, res seriosament, no? I llavors, clar, a mi em despertava això en aquesta època de la meva vida. I era incòmode, no? Era incòmode. I per això hi ha aquesta opció, no?, que hem dit de la gent que es queda a la seva cova, no? Que és com, no vull sortir d'aquí. Però què passa? Que necessitem, i d'això n'he parlat a vegades, necessitem aquestes experiències. Per què? Precisament per tornar a mi, perquè totes aquestes experiències de rebuig, d'abandó, del que sigui, em feien adonar, i llavors és quan ja ho entenia, no? Al principi no ho entenia, però llavors, gràcies a viure això, ho entenia, em feien adonar, no, Mireia, estàs barrejant el teu valor, no? El teu valor que hauria d'estar aquí en una mà, i el que X noi o X noia pensi i decideixi respecte a tu, ho estàs ajuntant, ho estàs barrejant. I jo mentalment, intel·lectualment, jo la sabia, aquesta informació. Sí? La cosa és que molts que comencem aquest camí d'espiritualitat, de creixement personal, no és com que primer tenim molta informació i la sabem, la informació. Però arriba un moment en què no n'hi ha prou amb saber-ho, en què ho has de viure, en què ho has d'experimentar, en què ho has de solucionar a nivell energètic, a nivell emocional. I jo m'adonava que en el meu sistema energètic, emocional, per molt que jo ho sapigués intel·lectualment, aquestes dues coses estaven barrejades. El meu valor i el que un altre decidia sobre mi. Si em volia, si no. Si em trobava atractiva, si no. Si volia veure altres noies o no. Si volia alguna cosa seriós en mi o no. Independentment d'això, del que jo volgués amb ell, no? Estava més preocupada pel que ell volia amb mi, que realment de connectar amb mi i dir, val, però jo què vull amb aquest noi? No? I llavors aquí el treball va ser desfer-ho. I és el que, això és només un exemple, no? Però és el tipus de coses que fem gràcies a aquestes iniciacions que se'ls diuen, gràcies a aquestes oportunitats que ens porta la vida. Llavors, comences a fer aquest treball, no? Si ets una persona conscient, i te'n vas adonant, i vas això solucionant coses, vas elevant-te, no? Sí, i aquí comences a guanyar més autoestima, comences a guanyar més independència, comences a guanyar més autonomia, més consciència. I això és la segona etapa, sí? Per cert, em baso en aquestes etapes que les vaig llegir per primer cop amb un autor que es diu David Deida, que parla molt del femení i el masculí, i em va ressonar molt, i llavors ho he anat veient amb la meva vida i amb altres situacions de clientes, d'amigues, no? I llavors és com que faig una barreja de tot, sí? Llavors aquesta segona etapa és la construcció del propi masculí, no? És adonar-me, que no necessito un altre, que jo puc fer tot això que em pensava que no podia fer, que jo sóc forta, no? Que jo sóc poderosa, que jo sóc independent. I aquí és quan surt aquesta, no? De dir, sí, som-hi, sóc independent, sóc forta, estic empoderada. I ric perquè aquí hi ha una trampa. Sí, és com aquesta sensació d'estic empoderada. I la trampa és, des d'on ho dius, aquest estic empoderada? Ho dius des de aquesta presència, aquesta consciència extrema de realment estic en el meu poder, sí? O ho dius des d'un masculí que tanca el seu cor, que no relaciona o que relaciona, atenció, de forma molt superficial, no? Perquè aquí potser hi ha gent que relaciona molt i que es pensa que està bé, però es relaciona de forma molt superficial, a nivell emocional, a nivell sexual, a nivell intel·lectual potser no tant, sí, però hi ha com aquesta reivindicació, sobretot de les dones, evidentment, que és necessari, o sigui, compte, perquè al món espiritual també hi ha un discurs de dir el feminisme ens ha portat a la masculinització. I no és que no hi hagi veritat en això, però compte, o sigui, evidentment, crec que no cal ni dir-ho, el feminisme és molt necessari, no? I que les dones trobin aquest masculí intern, que si a algú no li agrada aquesta paraula masculí, la pot canviar, sí? Però aquí estic jo, però compte, perquè aquí pot haver-hi això, aquest tancament del cor, aquest tancament a nivell emocional, no? I conec algunes dones que
a nivell extern, a nivell professional, a nivell d'actitud, no? Són dones que qualificaríem com a dones fortes, com a dones independents, com a dones poderoses, sí? Però què passa? Que llavors a nivell emocional no hi ha aquest empoderament. I aquí és quan ens hem de qüestionar, val, estic realment, no, amb el meu poder o no? O hi ha un tancament? I per mi aquí ve la tercera etapa. Hi podríem trobar moltes d'etapes. Aquesta ja no sé si és la d'en David Dale o és la que m'està sortint ara. Però que per mi és l'etapa de reconnectar amb el femení de veritat. És a dir, de reconnectar amb les meves emocions, de reconnectar amb la meva vulnerabilitat, de connectar amb el meu cor. I ens pot semblar que és algo molt suau, que és algo feble, però és justament el contrari. Perquè ser algú que està disposat a sentir les seves emocions en profunditat, 1, sentir-les, i 2, que no l'ofeguin i tornar al teu poder, algú que està disposat a fer això, és algú molt fort. I la majoria de la gent no ho fa. Sí? Per què no ho fa? Perquè evidentment hi ha molta por, hi ha molt dolor que no hem sentit d'anys i de generacions, i sí, hi ha molta por a la vulnerabilitat. Però aquí és com et vas acostant a aquesta tercera etapa que dius, val, jo em sostinc a mi mateixa, jo tinc la meva independència, jo tinc la meva autonomia, jo no necessito anar pidolant amor, però també tinc la meva vulnerabilitat, també tinc les meves emocions. I l'altra cara d'això també és estic connectada al meu cos, estic connectada no només a un poder intel·lectual i actitudinal, sinó a un poder corporal, no? El meu cos, sé què vol el meu cos, estic connectada al meu plaer, estic connectada a la vida, no? I sí, tinc moltes coses per dir-ho, estic mirant cap on anar. Sí, perquè quan estem en aquest masculí més fort, que no vol sentir i que en el fons està com desconnectat de les seves emocions. Per què també? Per què? Perquè és una protecció per no tornar a la princesa, no? Aquest femení, aquesta primera etapa del femení, en què t'has sentit feble, en què has sentit que entregaves el teu cor, que obries el teu cor i t'abandonaven, i et traïen, i et rebutjaven, i has sentit com eres emocionalment dependent d'algú. Llavors, qui vol tornar a sentir això? Per això hi ha aquesta protecció, per això hi ha aquesta capa de dir, no sento, de dir, soc la dona independent que no necessita ningú, perquè hi ha molta por. Hi ha molta por de tornar a caure en aquesta dependència, en aquesta vulnerabilitat extrema, estar a mercè, no estar a les mans d'algú altre. No em vull tornar a perdre, no em vull tornar a perdre, i per això em quedo en aquest masculí que o no relaciona, o com us deia, relaciona de manera superficial i que no sent molt bé. Però en el fons, i aquí és on anava, en el fons encara hi ha, si ets molt sincer amb tu, encara hi ha un desig de ser estimada. Hi ha un desig de ser reconeguda, hi ha un desig de ser desitjada, hi ha un desig de deixar-te anar. Això és el que vol el femení, l'energia femenina. Vol això, vol que el masculí estigui present, saber que algú és segur, que està allà sí o sí, i això et permet deixar-te anar. I és una meravella. I què passa? Com podem arribar a aquest lloc? Descongelant tot això, atrevint-nos a anar a aquesta vulnerabilitat, a aquestes emocions, saber que això no ens fa més febles. I per què? Perquè aquest estar sostinguda, aquest no haver de ser tu sempre la que està al mando de tot, no? I la que ho controla tot, perquè hi ha algú que et sosté. I qui és aquest algú que et sosté? Aquest algú que et sosté és la divinitat. És l'univers, és Déu, digue-li com vulguis, és la vida.
I aquest és el masculí més elevat, no? Perquè tots els humans et poden rebutjar, trair, deixar anar. Tu mateixa també et pots rebutjar, trair, deixar anar. De fet, t'has abandonat molt al llarg de la teva vida, t'has rebutjat molt. Quan ho feien els altres, la primera que et rebutjaves eres tu. Quan intentaves agradar a un altre, la primera que s'abandona ets tu, no? Però hi ha aquesta part de tu que està dins teu i que està al voltant teu, que és la divinitat, que és la vida, que sempre et sosté. I com més pots connectar amb aquesta part, que la gent que medita, no? La gent li diu, és aquest silenci, no? Aquesta consciència, com més pots connectar amb això, més es pot deixar anar el teu femení, més se sent segur i més et pots relacionar des de la no dependència. Més pots dur a terme aquest desig d'amor que vols, perquè sempre el tindràs, aquest desig, perquè aquest desig d'amor és el desig de tornar a ser u amb tot, amb la vida, amb l'univers, amb tot. És el desig de fondre't amb tot, perquè venim d'allà, venim de l'unitat, no? I quan estem aquí ens trobem separats de tot i el que busquem tota la vida és això. És això, el que busques amb un altre, amb aquesta relació que no pots deixar anar, amb aquest noi que no t'agrada tant però que t'hi relaciones amb... O sigui, tot el que busques és aquest amor que ja està en tu, és aquesta unió. I quan pots sentir això en tu, al teu voltant, a la vida, és quan pots relacionar-te en plenitud, pots relacionar-te de manera completa. I és quan pots ser amor. I aquesta és l'última fase del femení, en què reconeix que allò que ha estat buscant està en ella, és ella. Ets amor. Ets amor i tot és amor. I estic sonant molt hippie, però és la veritat. És la veritat. I t'estic transmetent la veritat amb aquest vídeo. Espero que t'arribi aquestes transmissions. Espero que ho puguis sentir. Mira si ho pots sentir. Pots sentir la veritat? Reconeixes la veritat? Hi ha una part de tu, encara que sigui petita, o potser no, potser ja és molt gran i ho sap, que reconeix que això és una veritat. I llavors del que es tracta, no? És d'estar ancorada aquí. I quan estàs ancorada aquí, quan no només ho saps intel·lectualment, com dèiem abans, sinó que ho experimentes, i per això m'encanta a mi el treball femení, el treball corporal, fer-vos pràctiques, perquè és quan el teu cos ho pot sentir, i és el que jo he fet en el meu camí, no? O sigui, jo havia llegit abans i ho havia après intel·lectualment, però és poder-ho sentir, és poder-ho sentir. I quan ho sents, no? Quan ho reconeixes en tu, és que és molt curiós, no? Perquè tot el que has estat buscant tota la teva vida, no? Que tots els nois et vagin al darrere, no? Que ser la més guapa del lloc, o sigui, que aquest noi li agradis, tot això que has estat buscant, ja no ho necessites tant, perquè som humanes, i et ve, et tornes la dona més atractiva que has sent mai, brilles, per què? Perquè l'amor brilla a través teu, perquè la teva naturalesa veritable brilla a través teu, perquè deixes d'enganyar-te i de buscar el que no tens amb els altres, perquè estàs connectada a les teves emocions, al teu plaer. El que tenim més por de fer, no? Que és connectar amb aquesta vulnerabilitat, connectar amb les emocions, connectar amb el que hi ha, amb el que sentim, connectar amb allò profund que ens fa vergonya, que ens fa sentir supervulnerables. Això és el que et fa magnètica als altres, és el que et fa, i a tu mateixa, evidentment, i a la vida, és el que et fa magnètica, és el que et fa atractiva, és el que et fa lluminós, és el que et fa radiant, i el més important és el que et fa estar bé amb tu. I és aquest el treball que faig en tots els meus cursos i en totes les històries que us porto, i és aquest el treball que farem també al meu espai femení online, que és com una comunitat, no? Que dura tot un any, però que podeu fer per cicles de 4 mesos. I sí, anava a dir 2 coses.
és un compromís o a mitjà o a llarg termini, perquè és així com es fan els canvis, no? Perquè ara pots mirar aquest vídeo, pots sentir alguna que ressona en tu, pot haver-hi ja canvis en tu, atenció, però llavors això s'ha d'anar fent en el dia a dia, no? Perquè tornaràs a sentir-te enganxada a algú, perquè tornaràs a tancar-te a nivell emocional. I això és una cosa que s'ha d'anar fent, i per això ofereixo aquest espai a mitjà termini i a llarg termini per fer aquest treball de forma diària, de forma setmanal, i per fer-ho juntes, no? Per fer-ho en un espai amb altres dones, en un espai d'energia elevada, i s'avança molt més quan estàs sostinguda aquí. Llavors aquí jo també t'aporto el sostén masculí en què el teu femení es pot deixar anar, el teu cor se sent relaxat. I el primer cicle, que comença ara al març, comencem la setmana que ve, de fet el 3 de març, però us hi podeu apuntar tot el març, he decidit que tot el mes de març estarà obert i us hi podreu apuntar, és el cicle de la dona radiant, sí? Durarà els primers 4 mesos, en què farem exactament això, tornar a tu, posar-te al centre de la teva punyetera vida, perquè quan estàs pendent de si l'altre em dona amor o no, de si aconsegueixo això o no, no estàs al centre de la teva vida. La teva energia, el teu pensament, la teva atenció està en un altre, està en aconseguir aquest amor també. Per tant, et posaràs al centre de la teva vida, connectaràs amb l'amor que ets, connectaràs amb la teva llum, si ho has oblidat, perquè quan estem en aquests estats de por, d'ansietat, no? de tristesa, ho oblidem. I et faré exercicis no perquè reconnectis amb això i perquè tu mateixa tinguis l'autonomia, tindràs l'exercici, tindràs la meva guia també per guiar-te en aquests processos, en els teus processos personals, però perquè tu mateixa també tinguis aquesta independència, aquesta autonomia per fer-ho, sí? Descongelarem el teu cor, com he dit, per entrar en aquest espai vulnerable, en les emocions, perquè això és que és el que et fa atractiva a tot. I és el que et fa sentir bé amb tu i és el que et fa estar en aquest contacte íntim, preciós amb tu. És que, us ho juro, és que és una meravella, és una meravella. També t'ancoraràs en la teva confiança i seguretat interna, en l'aquí estic jo, no? amb tot el que sóc, amb tot el que sento, amb totes les meves inseguretats, però també amb tota la meva llum. Perquè a vegades ens amaguem, no és lo típic, en un espai en què hi ha altres dones, que es comença com un tipus de competició inconscient, no? De qui és la més guapa, de qui és la més no sé què, de qui rep l'atenció no sé quantos, no? I és com, puc ser jo, puc mostrar la meva llum sense amagar-me per por de que les altres se sentin menys i per jo sentir-me menys, perquè em comparo amb les altres, no? I ens ancorarem en aquest espai i finalment també connectarem amb el nostre plaer, perquè el plaer, la diversió, és el combustible de tot. O sigui, com a dona que està en contacte i que vol estar en contacte amb la seva energia femenina, necessites estar en contacte amb el teu plaer, necessites nodrir-te, necessites cuidar-te. O sigui, és així, sí o sí, sí o sí. Perquè és d'aquí d'on surt la teva llum, és d'aquí d'on surt el teu magnetisme, és d'aquí que pots donar als altres, que pots donar al món, perquè tu vesses, perquè estàs vessant del teu amor, però primer has d'anar tu. I bé, us he fet un resum de tot el que farem, evidentment també guiaré, no? A nivell personal, com us he dit, són 2 videotrucades al mes en directe, amb pràctica, amb teoria, amb coaching personalitzat, guia personalitzada. Tindrem un grup de Telegram també per estar en contacte, no? Entre les setmanes i perquè jo us enviaré exercicis per fer. Sí, crec que és tot. Un cicle són 350 euros, 4 mesos, i si vols apuntar-te tot l'any, que el proper cicle serà sobre relacions, atenció, primer ens hem de treballar nosaltres per després poder treballar bé les relacions, que ja es treballaran en aquest cicle perquè és inevitable, però llavors realment hi posarem molt més focus, i l'últim cicle és l'impacte al món, el teu impacte al món, el posar el teu servei, el servei del teu cor al món. Si saps que ho vols tot, si ja dius, ho vull tot, també hi ha un preu disponible per tu, val? Que et sortirà molt a compte, evidentment. I si no, si vols provar aquest cicle, endavant. Si vols que en parlem abans
de fer aquest compromís, no? De fer aquesta inversió. Podem tenir una trucada, una videotrucada, podem parlar per missatge, tot el que necessitis. Per tant, escriu-me a Instagram, Mireia_Lila, i a mi em fa molta il·lusió començar aquest treball perquè és el treball de la meva vida i perquè sé que és increïble i que et canvia. O sigui, a vegades penso, és que realment no sé com explicar als altres i la gent que m'acaba de conèixer sobretot, o que m'ha conegut ja després, diguéssim, de tot, no sé com explicar com he canviat. I sí, a molts nivells, a molts nivells. I com això m'ha obert a la vida, m'ha obert a l'amor. Però espero que ho puguis sentir. Gràcies per estar connectada també amb aquest vídeo i comparteix-lo també amb qui creus que li pugui fer servei. Subscriu-te, crec que el penjaré a YouTube, subscriu-te, posa'm un cor maco a Instagram, que sempre es reben molt bé. I si t'ha arribat, si hi ha alguna cosa que t'ha agradat, digue-m'ho, sisplau, digue-m'ho perquè també m'encanta rebre-ho. Al meu femení li encanta rebre-ho. Així que gràcies, també una abraçada molt gran i estem en contacte.